primavera. Pel bosc tot classa, un cant s'ha sentit. Damunt les muntanyes s'escolta un brugit. Ja veu-vos, amics, que el fred ja se'n va. Ja veu-vos de pressa, l'hivern s'acaba. Les flors obren l'ull, aixequen el cap i diuen alegres quin dia més clar. Damunt el paller badalla un ocell, estira les plomes i fa un capgirell. Les mosques se'n van darrere del vent, el núvol fa engresca i mullen la gent.